Els mots clau de la història nord-catalana. Avui. Muralles. Una muralla és un cinturó de defensa al voltant de les ciutats destinada a protegir els seus habitants. Independentment de la seva mida o de la seva importància, la ciutat es defineix per la presència d'una muralla, cosa que la diferencia del poble que no en té. Aquesta subtilitat és a la base de l'embolic de Llívia. Durant la negociació del Tractat dels Pirineus, arran de les converses per migpartir la Cerdanya, el rei de França pretenia obtenir l'annexió de Llívia, aleshores capital de la comarca. Els negociadors hispànics, però, van ser més finots. Ho van rebutjar, car s'havia estipulat que 33 pobles de la Cerdanya anirien cap al rei de França. Ara bé, Llívia, protegida per una muralla, no era pas un poble, sinó una ciutat. Gràcies a aquest detall, Llívia és avui un enclavament dins l'estat francès. Per no perdre la cara, els negociadors francesos van aconseguir, això sí, que la muralla de Llívia fos enderrocada.